Hola, soc José Juan Pau Mercado Puig, sí, de Goixa, del Comtat, i soc apicultor. Tot això vaig començar, jo era apicultor aficionat, mon pare va ser professional i es va jubilar i farà 5 o 6 anys doncs em vaig decidir, perquè estava sense feina, i vaig començar a produir mel, que era el que antigament mon pare sempre havia produït i venut a grans envasadores. I jo em vaig proposar vendre-me-la jo de forma particular a clients i a tendes i ampliar l'abanico de productes com el polen, el pa d'abella, la seda i el propòleo. Des de fa 5 o 6 anys que estem comercialitzant tots aquests productes apícoles i portant-los a diverses tendes del comtat, com siga en Muro, en Alcoi, sobretot xarxes ecològiques i tendes de proximitat.